Dic Elena G i estic acabant el meu últim any d'enginyeria informàtica. Jo al principi no volia triar aquesta carrera perquè durant tota la secundària tenia un profe molt bo de biologia que em va influenciar molt. El problema, que els biòlegs no tenen sortides. Llavors vaig optar per buscar solució als meus hobbies. Podria estar bé saber més d'informàtica, ja que és un dels meus hobbies principals. La meva valoració és bastant positiva, perquè justament amb els amics és quan te n'adones que pots aprendre molt. Us podeu ajudar mútuament per adquirir més coneixements. Ara s'han habilitat molt més espais, tenim molt més aularis i tenim molts més equips. Tot i així, hi ha gent que continua preferint portar el seu portàtil. Per això també s'han instal·lat molts endolls, s'han ampliat les xarxes inalàmbriques. L'any passat es van iniciar unes noves beques a nivell UPC i eren les beques per marxar a la Xina. Per sort em va tocar una de les places. Volia anar a la Xina perquè els meus pares són xinesos i també perquè volia saber com s'estudiava allà. Em vaig quedar impressionada perquè veia com la gent anava molt d'hora pel dematí i es passava pràcticament tot el dia allà fins a les 10 o les 11 de la nit i clar, només feien dos o tres pauses. Fer aquest tipus d'intercanvi et fa créixer personalment. Veus món, veus com viu altra gent, altres cultures, i de pas també et permet aprendre nous idiomes. Hi ha una imatge bastant errònia de lo que són els informàtics. Tothom té un amic informàtic que li arregla l'ordinador, però clar, estem parlant de l'informàtic que arregla ordinadors, no estem parlant d'enginyer informàtic o enginyera informàtica. Aquí ser noia o no importa gaire. El que importa és la teva passió per el que estàs aprenent. Jo crec que estudiar a la FIB t'obre moltes portes. Una vegada que acabes, és qüestió d'anar a explorar-les.